Bon dia, ja avui toca anar a veure a Uni. Ai, que monos! Ara veureu un grupet de xiquets passant. Més cocos. I crec que millor així perquè es veu el castell de fons. Vull anar a la universitat, perquè quin content i totes aquestes coses. I després, en teoria, toca pujar cap al castell, que està ahí. I ja està. So, see you there. Bé, això és George Square, que és un dels campus de la Universitat d'Edimburg. I tot al voltant del parc són facultats i centres propis de la universitat. I just aquest edifici d'ací és la facultat edifici 50 i això que no té nom propi, almenys que es veja, i és just allà on s'estudia, on està el departament d'hispanística, com en Ceret, per exemple, i és on s'estudia castellà, català i basc, entre molts altres idiomes. I, o sigui, aquesta és la meva facultat. Vale, Castle Time. I com no, escales por doquier. Anit va haver en l'hostal sessió de cine, es veu que els diumenges fan marató de cine, un club de pel·lícules i això. I és que tenen una sala de cine en l'hostal. O sigui, una sala de 4 o 5 sofàs, pubs i tal, i una pantalla gegant. Està superguai. L'esplanada del castell, que és on està la porta, i des d'on es veu tota la ciutat. El parc de Free Street. Això és Old Town. Aquest edifici d'ahir, grandot, és l'hostal, el Castle Rock Hostel. I allà està el Arthur Seat, i aquest edifici d'ahir enmig que té una torre i enmig 4 torretes al costat, més o menys, és el George Heriot School, que després suposo que aniré a veure i ja us contaré com és i què és. Així que anem a entrar. Acaba d'eixir del castell, no es podia gravar en la majoria de llocs per dins, per tant no val la pena. No val la pena que ho posen en el vídeo, perquè s'ha de pagar per entrar, evidentment. Així que qui vulgui veure què hi ha dins exactament, que vinga, que pague i que hi entre. Està guai, hi ha molts museus, hi ha el Museu de la Guerra, moltíssims museus de guerra, el Museu de la Casa Reial Escocesa, amb la corona, l'espasa i el cetre. I ara vinc de veure com es dispara el canó de la una i m'he posat a gravar en el mòbil com qui no vol la cosa, com la majoria de gent. I feia tant de fred i tant d'aire que me vaig agafar. I s'ha parat el vídeo just en el segon abans que disparara l'home, per tant no tinc el vídeo de com ha disparat l'home. Soc així. I he pensat, bé, vaig demà, però no, perquè per a poder veure això hauria de tornar a pagar i no val la pena. Just enfront de l'hostal. Des d'ací es veu millor i és enorme, la veritat. La meva habitació està just ahí, ixa de dalt de tot, però a aquell costat allà. Moltíssim que és dilluns. El castell estava superple de gent, sobretot gent parlant en castellà, però, per exemple, Victoria Street, un dilluns a migdia, però és que estirà buit, que en certa manera, doncs, quasi que millor, perquè així no puc comprar cosetes, visitar altres coses, per tant, ja hi tenc. I ara a veure si dine, o compro dinar, vaig a l'hostal a dinar i vaig a la Biblioteca Central i a la Biblioteca Nacional a estudiar un rato. Ja m'he comprat el meu bocata de porc
que volem comer, sí que té, perquè m'ha posat una salsa que realment no sé què és. A veurem. I ja estic a l'hostal. Està bo. La salsa continua sense saber de què és, però està bo. Ara estic baixant cap a Clash Market, que se'n vaig anar a la nit, perquè ara estava tot prou oscur i no se veia massa. Trobo un supermercat, just ahir, Premier. Està prou bé de preu i crec que compraré d'ahir. Hi ha formatge cheddar a un pound, i companatge, pa, fruita, verdura, hi ha de tot, està molt bé. Així que guai, està tot bonico. I ara, o sigui, així mataven els protestants, molt bé. Hunter's Close. Igualet que agua. Acabem d'eixir del col·le i jo estic enmig. O sigui, és un poc com si jo també acabara d'eixir del col·le, però no es pot entrar perquè com que és un col·le privat i això, a no ser que sigui el dia de portes obertes no es pot entrar a veure. I la curiositat és que aquesta escola també té 4 cases com les de Hogwarts i és una roja, una blava, una verda i crec que una roja. Crec recordar, no sé. I a més, també tenen punts de les cases, fan com una espècie de concurs cada any en què cada casa va replegant punts i al final del curs hi ha un guanyador. Que res, ara toca veure el museu i biblioteca i ja està. L'edifici d'ací és el Museu Nacional d'Escòcia, és prou modern i vaig veure si està obert i el puc visitar. Espero que sí. La part antiga del museu és totalment diferent i ara crec que sí que entraré.
eixir de la Biblioteca Central, perquè he anat a la Biblioteca Nacional, però t'has de fer un carnet per poder entrar i agafar llibres i fins i tot entrar a llegir aquestes coses, per tant m'ha aconsellat que vaig a l'altra. Està guai, és com un laberint, la veritat, per trobar una sala on poder seure, llegir o escriure era complicat, però al final estava bé. A més, just en aquesta sala hi ha l'exposició que fa conjunta amb la British Library de Londres sobre el 20è aniversari de la publicació de la Pedra Filosofal de Harry Potter. I està guai perquè n'hi havia ahí com una espècie de fotocall i tal, i m'ha fet una foto. M'ha costat perquè em feia vergonya, però l'he fet. I ara estic per Victoria Street, com pràcticament tot el dia, anant cap a Ras Market a comprar. I toca comprar, sopar, arreglar-se un poquet i esta nit a fer el trivial de l'hostal. A veure què passa.